Hola famílies, benvinguts a un altre vídeo sobre el passeig de qualitat i en aquest vídeo en concret parlaré una mica sobre les necessitats dels gossos i per què, diguem-ne, el passeig és un moment vital del gos, també de la persona, però sobretot del gos, perquè és un moment del dia i de la seva vida en què passen moltes coses que pels gossos són molt importants i que tenen molta determinació en el seu desenvolupament. ¿Vale? Ja sigui un cadell, que per tant, com és lògic, té una rellevància importantíssima al passeig, que serà un factor fonamental a l'hora de com el gos després viurà i gestionarà aquell moment durant la seva vida. ¿Vale? Llavors, construir un bon passeig des de quan un gos és cadell és fonamental. Però tot i així, quan els gossos són adults i adoptem un gos, ja sigui amb 3, 4, 5 anys o més, tenir en compte el passeig i acompanyar-lo en aquest procés que poder, per les experiències de vida que hagi tingut, doncs no ha sigut del tot favorable i porta una motxilla plena de traumes i d'experiències negatives que fan que tingui un comportament durant el passeig que dificulta la seva relació amb altres gossos, amb persones que influeixen que la relació de la persona, de la família amb el gos durant el passeig no sigui bona perquè genera una certa frustració a la persona, etc etc. Tot això ho hem de tenir molt en compte a l'hora de diguem-ne, saber què és el passeig, com construir-lo i com podem treballar totes aquestes mancances que pugui tenir el gos durant el passeig. ¿Vale? Llavors, el passeig cobra una dimensió en la vida del gos i al final, en la vida de la família, brutal. Llavors, si li donem aquesta importància i sabem, diguem-ne, com podem acompanyar-lo i treballar aquelles mancances que tingui o aquells aspectes que hagi de viure en un futur, estarem donant una millor i major qualitat de vida al nostre gos i per tant també a nosaltres, perquè llavors serà aquell moment del dia en què podem sortir amb el nostre gos a donar una volta i podem tenir unes experiències meravelloses perquè el nostre gos, el nostre company es relaciona bé amb altres gossos, es relaciona bé amb persones, gestiona bé les seves emocions, viu bé aquella experiència durant el dia. Tot això és fonamental i comporta que aquelles necessitats que pugui tenir el gos de relació, de comunicació, d'etapes del desenvolupament més enfocades a l'aspecte social i a l'aspecte psicològic que ha de tenir, diguem-ne, cobertes en el seu dia a dia i que passen sí o sí per tenir un passeig bo i un passeig de qualitat. Llavors, el passeig està immers en un munt d'aspectes de la vida del gos i a la vida de la persona, perquè és un moment en què la relació o es pot enfortir o pot anar, diguem-ne, cap a un camí diguem-ne que comporti un malestar general tant al gos com a la persona i que el gos, en comptes de viure aquell moment com un moment de dir, ostres, gaudeixo i tinc les meves necessitats satisfetes perquè obtinc allò que necessito en aquell moment que ho necessito, pot ser un calvari pel gos i un calvari per la persona. Per tant, el passeig és un moment vital pel global de la família, però si parlem del gos és extraordinàriament important. Llavors, en el seminari veurem aquelles dificultats que puguin tenir els gossos i de les persones participants del seminari, veurem quines dificultats puguin tenir en particular i tractarem algunes dificultats i problemàtiques que es generen en els passejos de forma general. I el temari anirà una mica tocant tots aquests punts i les necessitats dels gossos serà un punt clau, sens dubte,
així com hem vist en els anteriors vídeos alguns punts com el passeig de Gigat, etc. Doncs en aquest punt de les necessitats les tractarem a fons i veurem com donar-li diguem-ne resposta d'una manera eficaç, respectuosa i que la persona al final acabi entenent i comprenent certs comportaments i la naturalesa pròpia del gos i que es pot fer d'una manera amable, respectuosa i gaudint, no? I crear una relació que al final és la clau de la major part de les coses. Així que fins aquí el vídeo sobre les necessitats del gos en el passeig i properament farem un altre vídeo sobre algun altre punt i alguna altra clau fonamental del passeig de qualitat. Gràcies i fins una altra.